La carta de colors, eina indispensable per als pintors, és el nou format ben original del programa de la Festa Major de Sitges d'aquest 2014. La comissió l'ha presentat aquest dimarts al Saló d'Or del Palau Maricel, ple de gom a gom, per revelar tots els detalls. Hem apostat per la imaginació, per la creativitat, per l'art, i la veritat és que penso que hem trobat un fil conductor que ens unís i que es reflectís després en aquest programa. La filosofia del fes-t'ho tu mateix, molt de moda actualment, també és present al programa. S'ha plasmat amb tutorials, que un tutorial és unes instruccions a base de fotografies. Per exemple, una que és molt divertida és com fer una floreta, les floretes que porten els diferents balls. Doncs hi ha un tutorial d'una persona que, a través dels diferents passos de cosir, com arribes a fer una floreta. Després també les receptes. Les receptes és un punt fort també del programa perquè és un patrimoni que no queda escrit o que no està escrit i que moltes famílies es fan receptes de festa major. El programa està disponible online. Perquè com que el format és limitat en el sentit d'espai, els articles i alguns altres continguts estaran online. Què vol dir? Que hi haurà un QR, que hi haurà un link i les persones que tinguin la disponibilitat d'accedir a la web podran accedir a aquest contingut complet allà. Però què passa amb la gent que no té la capacitat d'utilitzar les xarxes socials o d'utilitzar la pàgina web per entrar en aquest contingut? Doncs a l'Eco de Sitges de la Festa Major, que serà la setmana següent, hi haurà aquests articles publicats. L'altre punt fort en temes d'interactivitat és una aplicació nova que s'ha fet a partir de l'empresa 3 i Punt. És una aplicació que més o menys recull les aplicacions anteriors que ja s'havien fet, és a dir, programar d'actes, els llocs i això, però amb una capacitat d'interacció molt forta, és a dir, que té realitat virtual, tenen els mapes connectats amb GPS, et podràs fer una agenda personal, llavors t'avisarà a través de notificacions quin és el pròxim acte que tu has dit que vols anar. L'aposta pel talent jove queda palesa al programa amb dues col·laboracions ben artístiques. Després de participar al concurs del cartell de Festa Major convocat aquest any per la comissió, el dissenyador gràfic de Sitges, Albert Verdú, ha estat convidat per il·lustrar el programa. Les creacions són minimalistes i també es troben al marxandatge oficial, com la samarreta i la bossa. El que vaig fer és que sense tu veure el personatge, que realment no l'estàs veient, només veus el més característic que té el personatge, doncs, com els barrets, els cabells i tal, tu pots definir el personatge que és, i aquest és l'estil que buscava. La biòloga i artista sitgetana Maria Fontanals és l'autora de la làmina de la processó de Sant Bartomeu, en blanc i negre. Amb un format molt ampli, els seus dibuixos proposen als més petits agafar els colors i pintar. Una mica d'una visió de Sitges des de l'aire, amb tots els balls passant per una mica un carrer imaginari, però la resta és tot real. O sigui, les cases, el cap de la vila, la punta, tot és real, amb una mica de gràcia artística, entre cometes, que és que estan com una mica deformats, per fer una mica de gràcia infantil. La nota emotiva de l'acte l'ha posat sens dubte la Cobla Sitgetana. La formació celebra aquest any el seu 50è aniversari i per celebrar-ho ha interpretat una sardana ben especial del mestre Jordi Paulí. La formació ha volgut reivindicar la importància de participar en aquest acte i a la Festa Major. Ha representat un moment molt emotiu, perquè, esclar, a la festa jo també ho he dit, que la Cobla Sitgetana ha estat 25 anys sense tocar, o 25 anys o més, sense tocar a la Festa Major del poble. Llavors això, que poguéssim venir aquí, poguéssim tocar amb la presentació del programa, poguéssim tocar fa 2 anys que el president de la Comissió de Festes de Bons, en Rafael Font, ens va donar l'oportunitat de tornar a tocar, i ara l'Aroa també ens ha donat aquesta continuïtat. Això per nosaltres, que som de Sitges, els que som de Sitges, representa molt.